Bona vesprada a totes i tots. Comencem ara aquesta segona meitat de la jornada. Ella és acadèmica valenciana de la llengua, professora titular de la Universitat Jaume I, del Departament de Traducció i Interpretació, i també és membre del Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. I a més, volíem agrair-li que avui estigués així amb nosaltres compartint aquesta conferència i aquesta estona en un dia tan especial per a ella perquè és el seu aniversari. Així que, si us sembla, la felicitem amb un aplaudiment i donem pas a la seva conferència. Toca començar per agrair a l'organització de les jornades i a l'Ajuntament i també a tota la gent que any rere any organitzeu aquestes jornades culturals de la Plana de l'Arc, l'haver-me fet un lloquet per a que jo vinc a parlar no només com a borriolenca, ahir em van confondre com a borriolenca i això és una de les floretes més grans que me poden fer, encara que no renunciï a la part de Castelló, no se m'enfaden els d'allà. Doble nacionalitat, eixa és. Aleshores, jo avui vos parlaré un poquet posant en relació tot el que són les jornades, la tasca que se fa en les jornades culturals de la Plana de l'Arc, amb parts de la meva vida en la que estic un poc més relacionada últimament, sobretot en els mitjans públics valencians. El títol de la meva conferència ja veieu allí, que és els mitjans audiovisuals valencians, catalitzadors d'emocions i difusors del nostre patrimoni. Veureu que en el tastet que vos he preparat hi ha idees, hi ha coses que han eixit al llarg de la vesprada d'ahir i d'este matí. Tindre un patrimoni i no poder exportar-lo, no poder donar-lo a conèixer, limita molt de vegades el que som. I aleshores nosaltres som, però som no només per a nosaltres, sinó també per a la resta del món. I així és com se crea país. Per què parlar dels mitjans públics valencians? Quasi que hagués pogut dir audiovisuals i en singular, perquè no n'hi ha molts. Només teniu vosaltres que a veure quantes vegades apretant un canal, quantes vegades vos dís alguna cosa en valencià. I encara gràcies, perquè durant uns anys ni això. Per què? Per què tenim mitjans audiovisuals públics valencians? Este matí ho ha dit, crec que era l'arqueòleg que presentava el pla director de l'Arc de Cabanes, o una altra companya, que això li toca a la gent que mana. Toca. Hi ha coses que toca. Ni has de demanar permís ni has de demanar perdó. S'han de fer i ja està. I aleshores, per què tenim una televisió, una ràdio o un web públics? Per llei. Per llei d'entrada. Per nosaltres, perquè nosaltres ho valem, com aquell de la publicitat, i per a nosaltres. Però per a nosaltres, no per la idea aquesta que molta gent diu de és una televisió valenciana com, saps, de segona categoria. Com que som, no? Per a estos que parlen aquestes llengües tan minoritàries o que fan aquestes coses tan locals. Quin error, quin error. A mi m'agrada molt el terme glocal, perquè és actuar en el món local però amb la idea d'obrir-se al món. I els mitjans audiovisuals valencians tenen aquesta idea de com fer mitjà públic valencià i en valencià. No només per a treballar les coses locals i donar-les a conèixer fora, sinó també per a reconnectar-nos entre nosaltres. Com tantes vegades s'ha dit, nosaltres vivim en un país que és llarg com una llonganissa, i és molt difícil de vegades saber qui som entre nosaltres, perquè coneixem potser la gent de la comarca, potser altres comarques, però què sabem de la gent de les comarques de l'Alacantí, per exemple, o del Baix Segura? Què saben ells de nosaltres? Sí, hi ha pobles que sempre destaquen, que si Morella, que si Peníscola, que sí. Però i la resta? Ens coneixem? Doncs els mitjans públics valencians tenen també l'obligació de vertebrar, i vertebrar és una paraula que sempre està ahí.
i perquè ens podem formar, informar-nos i ens podem entretindre i passar-nos-ho molt bé en valencià. Hi ha gent que diu, home, si la comunitat valenciana són bilingües, doncs la tele la meitat i meitat. Ah, molt bé. Però jo accepto aquesta idea si tota la resta de la meva vida és meitat i meitat. Si és meitat i meitat per a tot. Però si no, quants diaris coneixeu en valencià? Quantes revistes coneixeu en valencià? Quantes ràdios coneixeu en valencià? Quantes teles coneixeu en valencià? La matemàtica del 50-50 no funciona. Aleshores, els poders públics, en aquesta llei que se va fer, evidentment que havien d'impulsar la llengua minoritària i, el que és pitjor, minoritzada. Minoritzada, ho torno a dir. Ha sigut tanta l'emoció que no m'ha eixit bé. Minoritària i minoritzada, sobretot minoritzada. Nosaltres en els mitjans públics valencians tenim una història petita, molt recent. L'any 89 va començar la televisió valenciana, el Canal 9, que encara moltes vegades ens equivoquem i en comptes de dir A punt, diem Canal 9. A punt, A punt. Jo la primera, que encara m'equivoque també. I va tenir una primera fase fins al 2005. Després, en la primera meitat, quasi segona, de 2013, van dir, bé, això s'ha de revisar, perquè hi havia moltes queixes, ho sabeu, que se deien moltes coses del Canal 9, potser no agradava a tanta gent com hauria d'agradar en aquell moment, exceptuant alguns programes que eren realment sòlids i pensats per a tothom. I aleshores van fer una inversió econòmica molt forta, veges tu, no sé per a què, perquè al cap d'un mes exacte d'aquella inversió econòmica, del 9-9, que potser alguns que tinguin memòria d'aquests temes se'n recordaran, van xapar la tele. Però primer s'havien gastat en unes empreses privades, quina casualitat, molts diners, no privats, sinó de tots. I això m'és igual qui siga, m'és igual que mane, m'és igual el color que hi hagi darrere. El que està bé i el que està malament, està malament. I allò, molt bé, no estava. I ens la van xapar. Fins i tot la gent que no veia Canal 9 se va enfadar. Va dir, com que ens tanquen l'única televisió que tenim? Clar, què passa? Que potser la volíem, no la volíem com en aquell moment, però sí que en volíem una, com a mínim una en els nostres calerons. Com a mínim una. I de la mateixa manera que les Corts van decidir tancar la televisió, perquè s'havien de fer moltes coses, recordeu allò. Després també van decidir les Corts que s'havia de tornar a obrir una televisió. Però ahir, tenint en compte un poquet el sentir de la gent i tots els estudis que se van fer, aquella televisió necessàriament havia de tindre un control, que de vegades ens fa anar un poc accelerats en moltes coses, perquè hem passat a tindre tantes restriccions que de vegades és molt difícil obrir cada dia la televisió i la ràdio. Però està molt bé que hi hagi un control. Jo, com a membre del Consell Rector, vos puc dir que es mira l'últim quinzet. L'últim quinzet. Vull dir que per això estigueu tranquils i tranquil·les. I el 2018 obrim. Però prèviament al 2018 d'obrir s'han de fer moltes coses. La gent ha de treballar en les Corts, després s'ha de preparar tota una sèrie dotar de contingut l'organigrama, l'estructura, l'edifici, perquè l'edifici al 2013 allò es va tallar, però es va tallar literalment. És a dir, va anar un senyor i va fer clac en els cables. I a poc que entengueu d'electricitat, sabeu que si se fa clac en un cable i passen molts anys, quan allò se torna a posar en marxa, s'han fos les peretes, s'ha fet malbé el no sé què, els aparells estan obsolets perquè són anys en què entra en força tot el tema del web, per exemple, i nosaltres hem estat uns anys sense tele i sense posar-nos al dia. La resta de televisions s'ha posat al dia i nosaltres els hem d'atrapar en cosa de
de res, de mesos. Això és molt difícil. I tot el que tens no servís. Aleshores, clar, quan la gent diem esta tele costa diners, no és veritat. Som els més austers de tot l'Estat. Hem hagut de començar, no teníem res, perquè no valia res. Hem hagut de començar no de zero, de menys no sé quant, perquè hi havia un deute que s'havia de pagar. I les coses s'han de dir, i no passa res, vull dir, si tots anem en la idea de millorar, s'ha de reconèixer el que s'ha fet. I, això sí, espentar tots en la mateixa idea i tirar endavant. La gent tenia molt clar, se va fer en molts estudis, en tot el País Valencià, que els volien mitjans de comunicació públics, independents, que no estigueren sotmesos a la història de sempre. Mana un i és aquell, mana l'altre i és aquell. Òbviament, qui mana és perquè està manant ell, però no fagocita la televisió. La televisió pública no pot estar al servei de ningú, de ningú amb unes sigles. Ha d'estar al servei de tots els que tenim noms i cognoms, però que representem coses molt diverses. I aquesta diversitat és la que ha d'estar en una televisió pública. S'ha de gestionar bé, ha de ser tot transparent, s'ha de mirar el quinzet, perquè és que no són diners meus, és que són diners de tots. Després, també, la televisió, per cada euro que invertim en un mitjà públic, això no és tirar els diners, això no va al no-res, això no és tirar-los per la claveguera. Se genera moltíssima riquesa. No us podeu imaginar la quantitat de famílies que viuen de la dinamització per fi, una altra vegada, de la televisió i la ràdio pública. Empreses, no només la gent que treballa allí dins, sinó les empreses associades a les produccions externes, per exemple. La quantitat d'actors i actrius que durant anys han hagut d'emigrar. Alguns han pogut tornar, altres han quedat fora, els hem perdut. Periodistes bons que teníem, alguns han tornat, però a molts els hem perdut. Capital humà que se n'ha anat a Madrid, a Barcelona, fora, on han pogut, perquè la gent, durant 5 anys, la gent tenim el mal costum de menjar cada dia. Clar, i això fa que us hagi de buscar les garrofes, veritat, on siga. I s'ha perdut molt de talent. Tornar a recuperar això. La gent que fa guions per a les sèries, clar, els que els ho diguen els de l'Alqueria Blanca, que jo sé que si n'hi ha gent que li agrada l'Alqueria Blanca, i damunt fes creure, al cap de no sé quants anys, que aquells actors en el capítol últim i el primer de la nova temporada, saps? No havia passat més que 8 segons, no 8 anys, 8 segons. I tu dius, ui, la gent d'un capítol a l'altre s'ha envellit molt. Sí, concretament 8 anys. I ara fes tu, a veure com fas la trama, la història, per a dissimular tot això. Són petites anècdotes en les que vull un poc donar-vos la idea, la importància de perdre una cosa a la que tenim dret i l'alegria que hauríem de tindre tots de tornar-la a recuperar. Arrelats al territori, la vertebració. És un poc com la idea bàsica, és també la que jo crec que subjau a la idea, a la cabuderia que teniu de mantindre any rere any també les jornades. Perquè això és fer xarxa, això és fer territori. D'una forma individual, sí, un poble pot fer moltes coses, però si ens unim uns quants pobles, podem fer una barbaritat de coses. Compteu si ens connectem i ens unim tots els valencians i les valencianes. No hi hauria qui ens parare. No hi hauria qui ens parare. Però ens costa. No sé si perquè som una llonganissa o què. Igual si fórem més una fogasseta, igual la cosa aniria més rodadeta. I moderns. Van deixar uns aparells ja obsolets, s'ha hagut de comprar tot, sempre estem pensant en millorar, ara fins i tot estem pensant en posar avatars que ens puguen facilitar moltes vegades moltes qüestions. Estem treballant, per exemple, molt en tota la qüestió de la televisió multilingüe per a que ens aparegui subtitulada en els originals sempre i després en les nostres traduccions. Estem pensant també de millorar el sistema de subtitulació assistida per ordinador
amb la idea sempre de tindre en compte tota la diversitat. Hi ha persones que tenen problemes visuals i hi ha persones que tenen problemes d'oïda. I alguns de nosaltres, encara que no els tenim encara potser molt greus, de vegades qui no ha tingut un tapó i no sent res. Aquell dia te'n vas a veure la versió subtitulada de la pel·lícula, perquè si no... O qui no ha estat operat d'alguna cosa de l'ull i l'ha tingut tapat. O qui no té un problema de cataractes i ha estat uns dies que no s'aclaria. L'audiodescripció ens ajuda a poder entretindre'ns i formar-nos i informar-nos també. Vull dir que el tema de l'accessibilitat, que també és molt important, costa diners, però també s'ha de tindre en compte en una televisió pública. I en valencià. Ahir me toca la part de borriolenca castellonenca, que per circumstàncies de la vida va viure en una casa on li van ensenyar o la van criar en castellà, però que ha recuperat el valencià. Me toca molt el coret com a professora de traducció, que també traduïsc al català, me toca molt el coret com a acadèmica valenciana de la llengua, vull dir que això quan diuen les persones que no parleu encara en valencià, no patiu, se pot arribar a ser acadèmica fins i tot. Vull dir, això no ens impedís res de res. I ara en la Corporació Valenciana, perquè sempre hem d'estar pendents de la qualitat de la llengua, que encara és molt millorable, però que ha de ser-hi, de quan fem contractes en productores externes, mirar a veure el quin percentatge de valencià n'hi ha en aquesta coproducció, per exemple, quan hi ha contractes, veure fins i tot el detall dels requisits que ha de tindre aquesta plaça. Pot ser que llogues a un periodista i que no sàpiga parlar en valencià. Alguna cosa passa ahí. D'acord? Vull dir que són molts detallets. Tot això es té en compte. En valencià, perquè ens ho mereixem, perquè és una senyal de normalitat. On dimonis s'ha de parlar en valencià si no és així? Bueno, jo vos puc dir que viatgem bastant pel món, que te trobes en què així no hi ha càtedres de valencià en moltes universitats, però en Salamanca, per exemple, tenen professor de valencià, a la universitat tenen una càtedra de català, o te'n vas per mig món i n'hi ha lectorats de català, però així sembla que és una cosa exòtica. De què eres professora de valencià? De valencià? Ah, però que això s'ensenya. O quan la gent, te ve inclús gent que potser d'altres llocs d'Espanya que són monolingües i no tenen la sort de tindre aquesta riquesa que tenim nosaltres i li dius, quan parlen les músics, perquè tu li parles al fill i a la filla en valencià o al gos, en què li he de parlar? En suahili? No en sé encara. Tot és posar-se també, però en principi dius, ostres, el més normal, què serà? El que n'hi ha per ací. I si no ho sabem, ho aprenem, que per això n'hi ha barbaritat de mestres que ho fan fantàsticament bé. La llei ja ho diu, és que és per manament, ha de ser la nostra cultura, la nostra identitat com a poble, la nostra cultura i la nostra llengua. I a disposició de la ciutadania valenciana. Ahir, per exemple, sí que m'agradaria comentar-vos que jo soc membre del Consell Rector, però per a mi és un gust afegit el fet que soc representant a proposta del Consell de la Ciutadania. I el Consell de la Ciutadania som totes i tots. Hi ha persones, companys meus del Consell, que estan a proposta de sindicats o a proposta del Consell de l'Audiovisual o a proposta dels partits polítics. Fantàstic, meravellós, però jo els guanyo a tots. Perquè jo els represente a tots. D'acord? O sigui, que me teniu a mi com a representant, per si vos interessa saber-ho. I bé, internet també. Ara estem intentant potenciar cada vegada més perquè sabem que la gent jove no mira la tele. Per això les audiències moltes vegades no són orientadores de res, no ens orienten. Perquè la tele, nosaltres ja, la nostra generació, i jo soc del 68, som dels últims ja que mirem la tele normal després de dinar o després de sopar. I moltes vegades ja tampoc, perquè no tens temps i te la poses a la carta en el programa i el dia que t'interessa. Vosaltres teniu fills, teniu filles,
Qui mira la tele al costat de vosaltres? Allí no hi ha ningú en el sofà, allò està tot buit. Ara entreu en les habitacions i allí estan tots en la tauleta. La tauleta allí, pam. Mirant que el que volen, el que els podem oferir que sigui atractiu. Intentem treballar també en aquest món, no? Sèries que es enganxen i seccionar els programes per a que tu pugues fer doncs això, un catering personalitzat. De manera accessible, en valencià, i és molt important, i jo sé que així n'hi ha gent a la sala que li agradarà molt, aquesta idea, multilingüe, una tele en més d'una llengua. O sigui, què vol dir això que els valencians només parlem en valencià? D'entrada, tots els que parlem valencià parlem castellà, i s'allà la primera. Si feu la prova al contrari, ja no se dona. Però és que, a més, jo ho tinc comprovat en la universitat, que la gent, i hi ha gent que fa estudis d'això, que la gent que té el cabell preparat per a dos, la tercera i la quarta i la cinquena entren ja com si anaren per autopista. Aleshores, promoure també el multilingüisme des de la tele també és una de les coses. Com ho fem? Per exemple, quan contractem les pel·lícules, no anem sempre a les de Rambo i totes aquestes coses més comercials. Veureu que de vegades tenim cicles en llengües que no són les més habituals. I sèries daneses, noruegues, alemanyes, sèries turques, segons que, quasi que tampoc. Per si de cas. Perquè jo crec que algunes són un atemptat a la intel·ligència humana. Però ho deixo ahí. I promoure també el subtitulat. El subtitulat en valencià també, a banda de que afavorisses escoltar els originals, reforces també l'escriptura en valencià. Vull dir que fas una cosa i en realitat ne fas no sé quantes al mateix temps. Normalitzar la llengua i la cultura pròpies, que és natural, que estem ací, que parlem en valencià, que és tan digne com qualsevol altra llengua. Jo sempre dic que crec que hi hauria poques persones, no ací, sinó més enllà, que digueren que aquesta persona que ha nascut ací és menys digna que aquesta persona d'allà. Jo crec que això seria molt dur, no?, de dir. Perquè en principi, allò que ens han ensenyat, no?, totes les persones som iguals. I si som cristians encara més, que tots som iguals davant de Déu. Vull dir que ahir sí que sí. Ergo, si totes les persones són iguals i les persones estem i tenim una cultura i estem i tenim una llengua, si totes les persones són igual de dignes, no serà que les cultures són també igual d'importants i de dignes? No serà que les llengües són també igual d'importants i de dignes? Doncs ja està tot dit. Vertebració. Què feu a les jornades? Feu pàtria. Feu pàtria. Perquè la pàtria, i això m'agrada molt dir-ho perquè el meu amic Joan Francesc Mirà sempre ho té escrit, la pàtria és el nostre patrimoni, el que som, on vivim, la terra que xafem, el paisatge que ens envolta, les coses que tenim i que recuperem, les que creem. Això és la pàtria. La pàtria està molt bé de tant en tant que algú con una bandereta i faci el tarari, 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 tarari. Però la pàtria no són banderes. Que no ens despisten. La pàtria és això. Això és la pàtria. Si després algun dia algú li agrada agarrar una bandera, jo que sé, l'agarre. Que no sé ho quedi ahí dins, que igual li entra una hèrnia o flato. Però que no s'obliden de l'altra pàtria. Que no s'obliden de l'altra pàtria. De la gent, de la cultura de la gent i de les llengües de la gent. Gent, paisatge, cultura. Què és això? Això són les jornades. Ho esteu dient des d'ahir i porteu 25 anys recordant-nos-ho. A més, abans de posar la tele en marxa, vam fer això. Vam fer un llibre d'estil. Jo vaig tindre la sort d'ocupar-me de la part de traducció i de llengua. I així vull agrair a Rafa Ramos, que em va ajudar molt en la part de llengua, perquè això es va fer a correcuita. Quan dic a correcuita és a correcuita literalment.
I és molt interessant veure tot el que hi ha en la part, no tant la de llengua, que ja més o menys podeu intuir-la, sinó també en la part de deontologia, els principis que han de moure tot el que apareix per la ràdio, la tele i el web públics. I aquests principis rectors són molt importants. No tinc temps, però si algú, com que això està tot penjat en el web, aneu al llibre d'estil i mireu què posa per davant. Hem de tindre una miqueta de tot, una miqueta aquesta graella que consumir, hem de tindre informatius, són sobretot el que fem dins de la casa, tot el tema d'informatius. Ficció, com no fer alguna sèrie, com no fer pel·lícules. El problema que tenim és que com que no tenim quasi diners, aprofite per a posar-me a plorar davant d'algú que pot dir-ho a altres persones, encara que ell ja m'ha sentit plorar moltes vegades. Si tinguérem més diners, no molts emportaríem la gent del Consell Rector per fer-nos una caseta. No. A on aniríem, per exemple? En contractar més productores que fer més productes. Dibuixos animats, documentals, pel·lícules, sèries. Ha sigut, per exemple, un enorme esforç que no vos imagineu el poder tindre l'Alqueria Blanca entre setmana. Passar d'un dia a la setmana a 5 dies a la setmana, això és a costa de moltes coses. De vegades, tampoc no teniu per què saber-ho, però has de treure d'un altre lloc, perquè els diners són els que són. Si en tinguérem més, els invertiríem en espolejar el sector audiovisual valencià. Entreteniment, els magazins, l'humor, els esports. Per exemple, hi ha algunes coses que fem per la graella que no tenen molta audiència, però que si no les fem nosaltres no les fa ningú. La pilota valenciana no la veu molta gent, però és que qui l'ha de fer? A Castella-La Manxa me l'han de fer la pilota valenciana? No seria molt coherent, no serà normal que la fem nosaltres? Costa molts diners? Costa molts diners emetre per la televisió pilota valenciana. Per exemple, un detall, altres televisions sempre primen els números, el que queda bé. Nosaltres en els esports sempre posem límits. Que no siga tot, per favor, futbol masculí. Per favor. Que les xiques primer que també tenen 2 cametes i un cabet per pegar-li a la pilota i s'ha d'entrada, però a banda n'hi ha més esports. N'hi ha més esports. Mireu altres cadenes a veure què passa. Si li fa mal a un jugador que s'ha d'alçar de matí, li fa un poc de mal al cap, això t'ho trauen. Serà tan important si té gastroenteritis o no té gastroenteritis? Doncs igual, jo què sé, no ho sé, igual sí. Igual m'equivoque i tinc una visió distorsionada de la realitat. El menú audiovisual. Nosaltres ara hem aconseguit anar introduint millores. I tenim, dins de la UGI, tenim la nova delegació, des del principi de la pandèmia, dels informatius de Burjassot. La delegació d'Apunt en Castelló la teniu allí. Ens falta molts recursos. De fet, per exemple, ells avui tenien la voluntat d'estar així i no han pogut perquè no tenim prou personal ni prou càmeres. Fixeu-vos, si som desgraciats. Doneu-nos més diners, per l'amor de Déu. Perquè en tota la voluntat de vindre així no han pogut. I això s'ha de dir, perquè no és perquè no han volgut, és que no hem pogut, perquè dona la casualitat que en algun lloc de la província fan també alguna cosa que també és important i han de prioritzar i clar, i ens hem quedat nosaltres fora de la cua. No hem arribat ja. Vull dir, perquè he parlat amb la delegada i tenia la dona pena i dic, no te preocupes que jo ho explico. Bé, les notícies són molt importants, perquè és la manera de posar el focus, perquè això és molt difícil que t'ho traguen en altres cadenes, el nom de les quals no aconseguis recordar ara. Però és molt difícil que traguen aquestes coses, de tant en tant, per quedar bé. Ai, mira, estos d'allí, saps? I t'ho trauen. Però, per exemple, esta mateixa setmana, això és d'esta mateixa setmana, les cadires gegants, el museu que està rodant,
I la idea de turisme, de sostenibilitat, després, això de la paraula sostenible, després d'este matí no sé si dir-la o no, perquè com això de sostenible és, ja estic un poc estressada, però la idea és bonica, no? I veure com el respecte al medi ambient, la idea està de fins i tot en les trames de les cordes de l'encordat que han agarrat els motius de les cadires de bògades i de tota la vida, vull dir que aquesta idea, per exemple, o, clar, la mat, i tot el tema de les renovables, tot això contínuament, però contínuament des del primer dia que vam tornar a encetar la televisió. De vegades són coses que ens afecten a més d'un poble, el tema de la mat, per exemple, però de principis, això és del 2019, per exemple, els 50 anys com a parc natural del desert de les Palmes. A partir d'ahir, tu parles de què? Parles de territori, parles de paisatge, parles de flora, de botànica, de moltes coses. I tot això agarra i pren relleu. I se posa negre sobre blanc moltes necessitats. Les escoles. Ahir vam estar a l'escola. Vam veure el que fan els xiquets, les xiquetes, els mestres, les mestres. La importància també i la diferència que hi ha entre les escoles dels pobles i les escoles de les grans ciutats. No és igual. No és igual. Costa molt més diners. Una escola d'un poble que una escola de la ciutat, per infinitat de coses que ací, vull dir, ací n'hi ha gent experta en això i ho coneix perfectíssimament. Tot costa més de rodar. La importància dels CRA, dels centres rurals, com això dinamitza, la importància de l'escola en si. L'escola marca el ritme d'un poble i quan no hi ha escola, el poble deixa de tindre ritme, deixa de tindre vida i això ho coneixem tots. Aleshores, sempre, i nosaltres parlem en el Consell d'Informatius, jo pertany també al Consell, a la Comissió de Seguiment d'Estil del llibre d'estil, perdó, a la Comissió de Seguiment del Llibre d'Estil, allà està l'agenda d'informatius, aquestes coses les parlem. La necessitat d'encarar les notícies no per temes populars, sinó per temes necessaris. És molt distint. Possiblement, clar, no són tan espectaculars i no estem donant-li voltes a la mateixa idea durant 4 dies a la setmana, però la mirada jo crec que és més honesta i més sincera i més útil. Potser no dona tanta fama ni tanta audiència, però jo crec que el que s'ha de fer és això. Debats de vegades. Per exemple, teniu ahir el tema de les macrogranges. Quan te posen una macrogranja, clar, què passa? Nosaltres no ens posicionem, però sí que facilitem el posar una cosa davant de la gent i la gent ja té el seu criteri, no cal que li digues a la gent com ha de pensar, que estem en democràcia, Déu nos en guard. Però sí que està bé que te digui, mira, tens això, t'entrevista una persona que pensa això i una persona que pensa allò, i ja tu ja decidisses, però que no siga perquè no t'ho hem posat. O el tema, per exemple, de les macroplantes de renovables. Doncs és l'obligació nostra de traslladar els debats que estan a la societat a les pantalles. Per exemple, en les coves de Vinromà, ara fa poc, una cosa que així ens toca a tots, o a molts, el tema de la garrofa enguany. Hosti, perdó. Caram, mira la càmera ara, caram, per una vegada que les garrofes se paguen bé, ara resulta que tens la mala pata que algun espavilat no s'ha enterat que allò no és de tots, que aquest camet té el nom d'una personeta, saps? I d'una família que està esperant allí a veure les garrofes si se fan boniques ja per a collir-les. I tradicions. Per exemple, també coses que ens passen a nosaltres i que treballeu en les jornades, les dificultats pel que fa a la tecnologia. Què vol dir això que un poble no tingui cobertura? Que és més guapo un de Castelló? Jo m'he hagut de posar una cosa rara perquè a mi no m'arriba el senyal wifi de no sé on. Estic en un fondo de no sé què, la mala pata que tinc, i ala. Pot ser això.
que la gent arribi a la Lluna i torni i que a mi no se'm pugui posar una wifi en condicions, això vosaltres ho enteneu? Jo no. Igual el que ha passat és que l'home no ha arribat a la Lluna. Ahir ja jo callaria. Però si l'home ha arribat a la Lluna, ha anat i ha tornat, hi ha coses que es poden fer. I això és així. Els bars, les escoles, els pobles menuts, clar, això dona vida. Lleves un baret d'un poble que només té un bar i això ja, en fi, què fa la gent? Tots escriuen whatsapps des de cada un des de casa, ves al bar, xerren la gent i t'estalvies escriure 30.000 whatsapps. Per exemple, això, no? De vegades focalitzar-ho, el problema que té un alcalde amb el seu poble representa a molts alcaldes i alcaldesses i d'altres pobles. Allò de l'Espanya vaciada, l'Espanya vacía, no, vaciada, no? Era allò. Clar, si és que ens obliguen a anar-nos del poble on vivim i on volem viure, posa remei, posa bona cobertura i hi ha gent que és igual que treballa des de casa vivint al carrer Major de Castelló que al pico de no sé on, perquè que se puga connectar ja ho té fet. Doncs poseu, que costa molts diners? Sí, bé, i a mi què m'expliques? Ja t'apanyaràs tu que tens l'obligació de solucionar-me la vida, perquè els impostos tots els paguem. Els impostos tots els paguem. De vegades també, per donar coses, no només apareixem els pobles nostres quan es passen coses roïnes, que està bé que se sàpiguen i tal, però també quan apareixen coses de tant en tant interessants. Jo no conec a qui li ha tocat aquests dinerets, però m'alegre molt per aquesta persona. I tenim també, dins del món de l'entreteniment, passem de l'informatiu a l'entreteniment, i intentem, per exemple, cada vegada que fem un contracte amb magazines o amb, per exemple, documentals del tipus Zoom, programes d'estos més de tipus documental, una sèrie de programes de divulgació. Per exemple, en el plec sempre hi ha una sèrie de coses que han de fer i la vertebració és un dels punts. Molt bé, tu me fas un concurs, molt bé, però en aquest concurs ha d'haver homes i dones, hi ha d'haver gent representativa de totes les comarques. A veure si em posen gent de València, capital. No pot ser. Està molt bé perquè hi ha molta gent a València capital. I clar, com que tot va associat als audímetres, i resulta que en tota la província de Castelló n'hi ha 40 audímetres, mentre que a unes altres províncies n'hi ha una catarba més. Què passa? Que el pes específic de les nostres comarques és menys. Com ho podem solucionar? Tots a mirar a punt. Tots a mirar a punt. Així ja ho tenim ja, comencem a compensar. Havíem vist ahir en Vall d'Alba, clar, traus un poquet coses que són representatives, però de tant en tant coses que la gent desconeix i que també poden ser interessants. Igual el xef el coneix molta gent, però igual saber que un dels millors pans el fa esta dona en el seu forn de tota la vida, doncs igual ja no ho coneix tanta gent. I després també la implicació de la gent que fa crida i envia vídeos de les seues experiències amb el seu poble. Això és riquesa i això és consciència. Consciència també de poble i consciència de país. A Borriol, per exemple, això és un petit homenatge a l'oliva, apareix a Araceli, però Araceli som totes, Araceli som totes, d'acord? Totes i tots. Perquè en una de les coses que ella diu és que tot el món a Borriol sap fer les olives trencades. Jo he de reconèixer-vos que al principi de ser borriolenca vaig intentar, de la meva olivereta d'allí del Maset, vaig intentar fer olives trencades i jo he de reconèixer que no me van eixir bé. Això de la sosa o la cosa issa, la barreja no la vaig fer bé i allò era difícil de menjar. Però tret de mi, totes les borriolenques i els borriolencs sabem fer olives trencades. I després, clar, la figura dels cronistes, que sol aparèixer també en aquest tipus de programes. D'acord? I així el nostre cronista, Enric, era un petit homenatge que jo li havia fet i que espero que la família li pugui trametre, d'acord? Amb tot el nostre carinyo.
i tot el que tenim, i tot el que som, i tot el que fem i el que volem ser. Vilanova d'Alcolea. I com que estem també... Heu sentit parlar de la citopia? Hi ha una Caroline Steele, és una dona que li agrada molt tot el món del menjar, de la gastronomia, i ella té un llibre i fa xerrades molt interessants on parla que a través del menjar, que el menjar modelitza les civilitzacions. Quan estos dies sentíem parlar a gent, i més que en sentirem, veus aquesta relació entre civilitzacions i maneres de menjar i productes, i clima, i terra, i al final tot acaba sent el mateix. Això, de tota aquesta preocupació, de tot aquest conjunt de coses al voltant del menjar i la civilització, ella en diu citopia, del grec, si n'hi ha expertes en grecs, citos és menjar. I per tant, un poquet... I mira, l'olla de Cardets de Vilanova. Per això també fa comboi, que te van allà la gent de cada poble i t'explica què fan cada dia. I resulta que tenim uns menjars, que això és una cosa massa per la carabassa, i que de vegades sembla que perquè veu un i té en la tele i fa una cosa molt complicada, i resulta que dius, total això, la meva iaia ho ha fet tota la vida i se diu així. I també és igual d'important que això altre. Vull dir, està molt bé reconèixer tota la creativitat al voltant del menjar sense oblidar les arrels. Tot això també intentem que aparegui en els programes. Les festes, les rutes de les sénies, per exemple, de Vilanova d'Alcolea, que potser no són tan conegudes com les festes de Sant Antoni, però que són igual d'importants. O, per exemple, de la Torre d'en Domènec. Així, per exemple, per què ho he triat? Perquè, a banda del paisatge meravellós que tenen, a través d'una notícia que va eixir de l'arribada d'una família a la Torre d'en Domènec, era molt important, perquè aquella família feia que es poguera reobrir l'escola del poble i que es poguera reobrir el bar. Ja han dit abans la importància de la socialització i de l'educació per a la pervivència de molts pobles. Clar, això és molt important, però a més, jo sempre veig totes les lectures possibles d'una notícia. Una altra lectura, te veig gent de fora que parla una llengua que no és la d'allà. I què fem amb els nouvinguts? No sé amb qui ho parlava, ahir ho parlava el concepte de la mala educació. A mi sempre m'havien explicat que era de ser mal educada si quan hi havia una persona que parlava en castellà, jo no li parlava sistemàticament en castellà. Tant és així que només parlava castellà. Clar, li pegues voltes a la vida, vas girant i vas tornant i arribes i total, girant pel món i acabem a Borriol, que on millor no és una cosa... Això està fet a posta. I dius, no serà que la mala educació és no parlar el valencià? No donar l'oportunitat als altres que s'integren i que parlen amb nosaltres la nostra llengua? No serà la mala educació ISA? Ho dice per a què penseu. El menú audiovisual, i seguim, en concursos. També, vertebrar. No sé si alguns de vosaltres heu vist un programa, un concurs musical que es deia Duel de Veus. Hi havia un dels cantants que venia de Rossell. Clar, Rossell és un poble xicotet, si jo ja ho sé, no cal que m'ho digui el director de la tele. Però els divendres a la nit, tot Rossell mirava a punt. Tot Rossell mirava a punt, perquè allà estava Guillem, que cantava com els àngels i que no va guanyar, no sé per què no va guanyar, perquè si hagués hagut justícia hagués guanyat ell. Però jo ahir no podia dir res, no podia dir res i no va guanyar Guillem. Però Guillem cantava com els àngels. Doncs Guillem era de Rossell perquè una de les coses que hi havia en aquella d'això per aprovar aquell concurs era que havia d'haver gent de llocs diferents, perquè per pes específic entre Castelló, València i Alacant ho emporten sempre tot. No, senyor. I senyora. O les empreses, també moltes vegades les accions que fem les fem en conselleries.
que jo aprofito per agrair també el suport que les institucions també ens donen per a retroalimentar tot això. I apareixen empreses i justament un dia va eixir una empresa que tenim situada a Borriol, la d'Imatex. Ciutats desaparegudes, un programa que a mi personalment m'encanta perquè trobes delicadeses de vegades, trobes coses que dius, ai mira, i clar, això és l'esperit de ciutats desaparegudes. I això és l'esperit. Veieu quantes coses tenim en comú? Que sí? No sé si se sent, ara millor. Aleshores, van eixint programes. Això què és? Això que n'hi ha ahir? La Javara, no? La no què dieu? La pedrusca, això, la pedrusca. Clar, ahir això va dedicat també a una personeta que està en la sala. Això una altra que representa a totes les persones que estan involucrades en les activitats culturals del poble. Joies, joies. I la gent, les festes, les tradicions, veieu que sempre gira al voltant. Este matí ja hem parlat de l'art de Cabanes, però no vos han ensenyat aquesta foto tan xula. Això no sé jo si és xulo. Ja el senyor que ens ha parlat de les clauetes d'este matí, igual no li pareix tan bonic. Però, bé, eren maneres d'interpretar el paisatge que ens envolta. I en Cabanes, veure l'abans, el després, la gent, això dona peu a que en les cases se converse, se reflexione. O de la serra, ahir teniu un borrec que es diu Morico, que coincideix amb una de les nostres partides. Este senyor, que era el carter del poble, és una persona molt estimada. A través d'aquesta persona estimada, d'això físic que ja no existís, d'aquest amor als animals que ja s'està perdent perquè vivim en uns entorns ja menys, en aquest sentit, menys afavoridors d'aquesta convivència entre animals i persones, això també te dona molt per a reflexionar. Com es divertíem, una bassa al poble, i allí prenen tots el bany. Tenim tots piscina, perquè qui no té piscina ja està fora d'aquest món. Però abans la gent on anava? A les basses, als tolls, que també coneixeu per ací, pel poble. I què passa més amb això? Això és la gent de l'escola de fa molts anys. Molt bé. En aquest moment l'escola tenia 100 i escaig d'alumnes. Ara en tenen 10. Això fa pensar molt, que en 50 anys una escola vagi de 100 i pico a 10, dius, així passa alguna cosa, que ens han explicat ja. D'acord? I aquests paisatges de la neu, de la Serra Nevada, que la gent gran que n'hi ha a la sala igual diu, ara ja no neva igual. Ara ja, que m'ho diguen a mi que estic així, suant, el 22 d'octubre, que jo recorde el 22 d'octubre, quan jo era xicoteta en el meu aniversari, que ja estrenés quasi que l'abric, i ara així me teniu suant. Vull dir, no neva com abans. I quan neva, neva malament, a deshora. Tampoc no es va bé quan neva. Tampoc no es va bé. Havia de nevar avui. Això connecta, per exemple, la importància que té l'oratge. Ara, per exemple, hem augmentat el temps de l'oratge en la tele, que això costa molts dinerets, que ho sapigueu, que ho valoreu, que ho mireu, perquè ens costa molts dinerets, augmentar el temps de l'oratge. Tot costa diners en aquesta vida. Tot costa diners. Però és precís. O, per exemple, de vegades, fins i tot en aquests programes que moltes vegades no és només la mirada nostàlgica, és també la mirada reivindicativa de vegades. No sé, jo no coneixia esta pintada, però suposo que molts recordareu tota aquella campanya d'aquella empresa que es volia posar al poble, que la gent se va unir, va reivindicar, no volem això, igual que ara s'ajunta i reivindica perquè no volem, per exemple, la mat o altres coses que ens pareix que se podrien fer d'altres maneres. La importància dels llevadors. Tots els pobles tenen llevadors. Bé, rectifique, quasi tots els pobles tenen llevadors. D'acord? Queda rectificat. En passat vos va bé a tots? Teníem llevadors. I els llevadors, clar, això
els homes anaven al bar, les dones anaven a rentar la roba. Cada un es comunicava d'una manera. Ara què seria bonic? Que els homes anaren a rentar la roba també. Falta aquesta peça de l'equació. Les dones ja podem anar als bars, això ja ho tenim. I els xicuelos anar tan bonic que és allí, papapam, papapam, s'ha perdut, les coses bones es perden. La importància de la gent, no? I les entrevistes que fem a la gent també que aparega, que digui la seva. Ahir, per exemple, en Vilafamés, a mi em va agradar molt els carros de la verema. Tots els carros allà, a la plaça, en el temps de verema, per exemple. De vegades coses que fins i tot nosaltres no coneixem tant i tant, perquè jo reconec que no he fet mai la ruta de les coves de la Pobla, no l'he feta mai, una cosa pendent, com tantes en la vida tinc. I no hi ha perdó perquè ja estic jo enfiladeta cap a la Pobla, vull dir que ho tinc a tocar, però no he fet encara la ruta de les coves. I les meravelles, la imatge de l'àvia Filosa, que la gent que ho ha vist diu que sí, que realment és impactant, no? I aquesta estàtua que sembla com una àvia. A veure, ahí. D'acord? No se veu molt bé així en la pantalla, però bé. Una meravella. Tenim meravelles i que moltes vegades no acabem de conèixer. Nosaltres ara, una cosa que vos demanaria és que si no teniu ben sintonitzat a punt, que teniu remei, li podeu posar remei, perquè estem acabant una campanyeta de resintonització que vos va l'antenista a casa. Què més voleu? Què més voleu? Vos va l'antenista a casa i vos ho arregla. És que no veig a punt perquè no l'acabe de veure bé. Jo t'ho apanye. Toca ahir i venen i t'ho arreglen. No teniu excusa per a no veure la tele nostra. Que si no veieu la nostra, per favor, no vull saber quina mireu. A mi o veieu a punt o no me digueu res de la tele. I el dret d'accés, que també és una cosa que estem ara desenvolupant la normativa, perquè el dret d'accés és fonamental en una tele pública. Totes les associacions, totes les entitats que estan registrades han de poder tindre dret a tindre veu en la seva televisió. És una cosa que intentem ja, en la mesura del que és possible, incorporar-ho i per això el Consell de la Ciutadania té dins, en els seus membres, té gent de diverses associacions. D'acord? Però, vaja, la idea és aquesta, no? La participació de la gent, perquè la tele és de tots i de totes. La veu de tots, que ahir se van deixar i de totes, que ja ho vaig dir jo, però van dir que és que no cabia. No cabia. Molt bé. Ciutadania, la importància per nosaltres i per a nosaltres. L'alfa i l'omega, som el principi i el fi, la gent. I fer xarxa. I ahir, per exemple, com a mostra, he posat ahir un tuit que va fer Ivan Torres, que li l'agraïs des del fons del meu cor. Com això ho he de fer tots, allí escriure. Jo també veig a punt, així. I la importància, la preocupació que tenim realment per arribar a cada poble del País Valencià. Com podeu participar més? Amb les fotos a l'oratge, perquè hi ha fotos que són autèntiques meravelles i en el poble tenim fotògrafs i fotògrafes professionals i no professionals que ho fan de bandera. Vull aquestes fotos de Borriol en a punt. Sí? Que jo sé que alguns n'envieu. Alguns n'envieu. Per exemple, Joan Miquel Aís, mireu quina foto més bonica ha fet de Vilafamés. O, per exemple, Anna Andrés de la Pobla Tornesa, que això pareix que sigui un paisatge de no sé on. I dius, on és això? Botonsos, allà al costat, a la Pobla Tornesa. O tenim a tocar de mà. Participeu, divertiu-vos, mireu la tele, si pot ser en valencià. I moltíssimes gràcies. I no sé com, jo crec que m'he entrat en el temps, crec que tenim algun... Si voleu fer alguna pregunta, diners no en tinc. Diners no en tinc, però si voleu alguna pregunta, jo me la sé,
Això sí que vos ho puc donar, una resposta. És que havies dit no sé què d'avatars, que esteu fent avatars. Sí. Jo no he entès exactament. Sí, els avatars, això és tecnologia. Jo tampoc estic molt posada perquè me resistisc. Els avatars se poden utilitzar, per exemple, per a fer la interpretació en llengua de signes. Perquè és molt difícil, perquè hi ha molts pocs intèrprets de llengua de signes en valencià. En valencià i en el País Valencià. I aleshores, com que la idea és cada vegada ser més accessibles i pujar en el nivell d'accessibilitat i subtitular tot el que es puga i audiodescriure tot el que es puga, per a les persones sordes hi ha una part de la comunitat sorda que el seu llenguatge és la llengua de signes i això s'ha de tindre també en compte. Aleshores, amb la figura d'un avatar, la tecnologia fa possible que pugui gestualitzar com una persona i fer el que fa un intèrpret de llengua de signes. No per estalviar-nos intèrprets, sinó perquè no n'hi ha prou, perquè moltes vegades, ara no tenim molt poca interpretació, unes hores en uns moments determinats de la setmana, però moltes vegades tenim fins i tot problemes per atendre aquesta franja perquè n'hi ha pocs i estan molt sol·licitats. I aleshores, amb aquesta idea, i després n'hi ha moltes altres aplicacions que ja me sobrepassen. Però aquesta, diguem-ne, és... Ho teniu tot clar? Mercè. Esta és la pregunta del milió. Si algú sap la resposta, que me la passe. Esta és la pregunta del milió. La pregunta que es fa tota la Forta i totes les televisions, d'altra banda. Vull dir, això és un mal de tot el sistema audiovisual actual. Una de les possibilitats és el que fem de vegades. De vegades fem sèries no per a que es vegin en la tele, sinó per a que es vegin en internet, a través del web. És reforçar el web, però reforçar el web, una altra vegada, són també molts diners i la creació de continguts específics per a web. Sí, sí, sí. Exacte. Els youtubers en valencià que n'hi ha i són molt bons, de fet alguns ja els veureu en alguns dels programes, per exemple. Però a més és que no té sentit fer una televisió només pensant en un sector, en un target que diuen els publicitaris. Tu has de pensar en la televisió per al màxim nombre possible. Aleshores, si veus que la forma de consumir l'audiovisual va evolucionant, tu t'hi has d'adaptar, perquè si no quedes fora de joc. Gràcies. Sí, estem pensant coses en aquesta línia. I sobretot això, moltes vegades diem segmenteu els espais, pengeu-los en la xarxa, que siguin fàcils de detectar, de controlar i de baixar. Això, clar, jo no sabia que les coses costaven tant diners. Estic horroritzada que estic al Consell Rector i dic, un programa nou, ai, quants diners, senyor. Però, clar, és així. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Rosa.